García. ¿Qué digo? ¿Joan García? Joan Joan García, sí. ¿No? Navarro, Navarro. Bé, va néixer a València en 1967, però avui molt jove. I ell és llicenciat en Història, ha treballat com a professor de secundària, ensenyament secundari, a Catalunya. Després vinc a les detallades i ja vaig deixar de treballar. Estic en sí. La programa. Sí, i ara, però i ara et dediques a l'animació sociocultural, no? Mm. Sobre, estem sobrevivint com volem. Mm. O sigui, t'ha ajudat a afectar per el tema de... Sí. Com a escriptor ha publicat alguns contes i sobretot la novel·la que tenim així, que presentem esta nit, com a Caminar en la nit, que va ser Premi Rivalor, amb la Sol i l'Interdit. Bueno, presentada a ell, com l'he llegida, vaig parlar un poquet de la novel·la i després parlarà millor, que era quan és millor. Bueno, a mi l'entrosa que m'ha donat és que és una novel·la que va començar a llegir-la i el tema que conforme va llegint-la va guanyant interès. Al principi vas allí perquè són dos trames, però vas combinant els dos trames això, i vas situant-te i va creixent, va guanyant interès la novel·la a poc a poc. Una cosa també reeixida de la novel·la és que la tècnica narrativa utilitza, no? Utilitza dos trames, són dos trames paral·leles que van alternant-se. És curiós perquè una trama, o sigui, de les dues trames, una trama és un narrador omniscient, tercera persona, i l'altra és un narrador protagonista en primera persona. En realitat, bueno, a mi la part que més m'ha agradat és la del narrador en primera persona, que és el més jove, és un pare i fill, són Gerard Dalmau, que és el fill, i en la novel·la apareix com a Jerry, i el pare que és Miguel Dalmau. La part de Gerard Dalmau és la que dic jo, la que comenta que és el narrador protagonista, i ell pot ser ahir, són esdeveniments més viscuts, no? Perquè són els anys 90, no? Entonces, fa un retrat dels anys 90, prou vàlid, no? De la València dels anys 90. Per exemple, apareixen coses com ara les xiquetes d'Alcàsser, l'assassinat de Guillem Agulló, la guerra del Golf, no? Que es situen ahí en la València d'aquesta època. En realitat, ese plan narratiu de en primera persona, el Gerard Dalmau està contant-li la seva vida, part de la seva vida, la seva infantesa, la seva joventut, a la seva germana, que s'anomena Nini, i li adreça una llarga carta i ell li conta tots aquests fets dels anys 90. I és allà on apareix el, entre cometes, fracassat cop d'estat del 23F. Ahir es dona molts detalls del 23F, però alguns detalls així interessants, no? Que la gent sap així del 23F, doncs les quatre coses així més grosso modo, no? Però ahir ens dona detalls curiosos i interessants del 23F. Parla d'aquesta trama que, en primera persona que conta Gerard Dalmau, però realment d'aquesta trama hi ha una segona trama que és la de son pare, Miguel Dalmau, i que ens passa al passat. Miguel Dalmau viu els últims anys del franquisme, aleshores parla d'això del tractat del franquisme, no? Una altra cosa que té pes i importància en la novel·la són les relacions entre Miguel Dalmau i Marta, i la del fill Gerard amb Diana. Ja deixant un poc el que són els dos trames, parlant dels dos personatges, són dos personatges interessants que reflecteixen prou en tota aquella lluita, no? No només aquella lluita del tardo franquisme, sinó després de la transició, dels anys 90, no? Que lluita sempre n'hi ha, no? En realitat són dos personatges prou compromesos i progressistes, compromesos en la societat que les toca viure, que volen canviar i transformar la societat que les toca viure, i tot a pesar que venen d'una família acomodada. El pare de Miguel és un fatxa, és prou fatxa.
les les aspiracions de tant de Miguel Dalmau com de Gerard Dalmau es volan xocaran amb una realitat que deixa pel marge a la transformació. Una cosa, però en canvi el que és el personatge del fill de Gerard es manté fidel als seus ideals fins al punt de que viu al marge de la seva família. Al final d'aquesta llarga carta que li adreça a Nini, a la seva germana, llança una encertada mirada crítica a la transició i a l'època posterior, no només a la transició, a l'època posterior també. És crític amb tots aquells que no van ser capaços de fer les reformes i els canvis que calien, no? En aquells moments. Si els anys de la dictadura van ser anys de mentides, també han estat els anys que els han seguit. I per això el títol de la novel·la a mi en algun moment m'ha semblat fins i tot irònic, no? Perquè realment en aquells anys de canvis van caminar la nit, o sigui, van fer suficients coses per canviar les coses. El personatge de Gerard, el jove, en sa cara té dos banderoles en el pis on viu, dues banderoles, una en unes paraules del Che Guevara i una altra en un aforisme del subcomandante Marcos. Aquest aforisme del subcomandante Marcos diu: la llibertat és com la matinada, hi ha qui espera adormit que arribi, hi ha qui es desvela i camina la nit per aprendre-la. Pot ser que hi ha massa gent adormida i poca gent amb el tren de caminar a la nit, i passa el que passa. Gerard Dalmau no ha caigut mai en el desencís i proposa: cal caminar cap al futur, desvelar-se a les nits i aportar cadascú el que tinguem. I per acabar, diria de la novel·la que per la interessant crònica dels anys que rescata, per la ben clavada tècnica narrativa i per el seu enfocament crític i també pel seu idealisme intacte, que sap que sigui una cosa molt a valorar, aquest idealisme intacte, que sens dubte jo la qualificaria una bona novel·la. I ara, ell mos parlarà, però volia que començar jo fent-li alguna pregunta. Joan, tu com vas concebre la història? Com vas triar plasmar-la mitjançant aquesta tècnica narrativa? En altres paraules, com es va gestar la novel·la? Pues la novel·la, que m'agrada molt la introducció que has fet, perquè no has desvetllat el misteri de... Ah, sí, que sempre hi ha el perill de... Ahir n'hi ha una cosa que no he dit, que és molt interessant i no... Parla d'una anècdota. La història, de fet, se composa més que de dos grans històries, de xicotetes anècdotes, no?, que van conformant dos històries. I ell conflueix en el 23F, en un secret familiar que està darrere de... Sí, el secret familiar. No he parlat perquè això és... Sí, sí, és central. I és millor descobrir-ho a poc a poc. Llavors, jo vaig pensar en la novel·la perquè ells m'havien explicat una història semblant fa molts anys, i se m'ha quedat gravada i vaig pensant, així hi ha un fil per a fer una novel·la, no? No donava aquesta història per a calia vestir-la d'alguna manera. El que ara este de Paquita està... Sí, sí, està fet el secret de Paquita, que de seguida trobareu, que és el secret de Salmau, està basat en un fet real. Aleshores vaig pensar que tirant d'això havia de vestir-la d'alguna forma. I vaig pensar en el 23F perquè el 23F és una de les fites, és una imatge, de fet la portada és una imatge icònica de la nostra joventut o infantesa com a sinònim de secret. Què hi ha darrere del 23F? Quines coses passaven? Aleshores m'agradava aquesta vessant d'agafar un secret històric i juntar-lo amb un secret familiar i que confluïren. Això a més m'aprofitava per a parlar d'una cosa que parla molt la novel·la, que és de la relació familiar, com s'ha basat. Pares que s'enfronten els seus fills pels seus ideals, però que al mateix temps, en els seus moments, els pares s'enfrontaven els seus pares perquè també volien participar d'aquest canvi. I això, no sé, jo sempre en la meua joventut, sempre que se rememorava algun aniversari del 23F o
l'assassinat de Kennedy, sempre, a mon pare sempre li preguntava el mateix, no? On estaves tu aquest dia? No? Què estaves fent? Mon pare sempre me deia el mateix. Que segur que és el que estàvem fent la majoria de gent de l'edat de mon pare en aquell moment. Que era treballar, estava treballant. No estava, no estava al cap de la manifestació, ni estava... Estava treballant per a sostenir una família i per a tirar-nos endavant i tal. Perquè tenia unes altres inquietuds, no? Jo el que volia agafar això, no? Enfrontar dues generacions, Gerard Dalmau, a través de la carta, el que fa és un judici generacional, no? I a mesura que estava fent aquest judici generacional, clar, nosaltres venim d'una generació crítica respecte a la transició, a com es va fer, no sé què, i el resultat. Ara tot el món sembla que hem arribat al consens de que no serà per bé, però semblava, no?, el gran èxit de la transició. I nosaltres sempre hem estat ahí, pues, criticant-ho. Llavors, clar, me semblava injust que aquest judici acabés en una condemna perquè la generació dels meus pares venien d'on venien, d'una educació limitada, d'un sistema repressiu, ja no només de la dictadura, no?, sinó socialment. Vull dir, pues, violència en l'escola, no? Mon pare sempre contava, pues, que a la mínima que estàs en l'escola guanyes una galta. Que això, per exemple, nosaltres, pues, ja ho hem conegut d'una forma ja més residual. I més contestatària, no? Ara seria un escàndol, però era una cosa que... Per ells la violència era una cosa que vivien d'una forma quotidiana. Pues, amb la por de la dictadura, amb la por de la guerra que havien heretat, no? Que nosaltres, pues, no sabem el que és, però sabem el que és per el que ens han dit alguna vegada, no? Jo me recordo això, estan jugant a casa a tots al suelo que venen de Jero i ma mare diu, no, digues això, per si és una que ma mare és una escandalosa, digues. Però el rotllo de tindre molta por a la política, no? Encara que després, molts anys després, mon pare m'ha dit que havia militat en l'UGT, que és una cosa que jo no li feia sorprendre. I volia fer això, no? Aclarar dos realitats i que s'enfrontaren dues famílies i que el resultat del judici, al final, cadascú es traguera la seva conclusió, no? Perquè jo crec que més que dir la meua, jo crec que és una novel·la que juga molt amb... Bueno, què penses tu, no? Jo amo això, però no sé, jo tinc la meva opinió, però també m'agrada que els lectors, no sé, no vull tancar-ho, vull que el lector també faci la reflexió. Jo sempre dic que m'agraden més les preguntes que les respostes, que crec que són més interessants. Sí, que m'agrada ser una pregunta. Bueno, l'obra sembla defensar la tesi, no? de que no hem de caure en l'escepticisme, no? o en el desengany, no? de que les coses, de que el món, de que la societat es poden canviar, no? I que es poden millorar, no? Jo, la lectura que he fet és de dos personatges que intenten ahí canviar les coses, però n'hi ha no, una societat o uns poders, això que deixen, diguem, un mantra. Sí, i ara és que volia rescatar una cosa que has dit abans, de que hi ha dos temps històrics, ara et respon, que és la València dels 90 i la València dels 70. Has dit tu, m'agrada més la València dels 90, i jo crec que està molt més feta perquè és la València que he viscut jo. Aleshores, són anècdotes que rescate, pues, dels records o dels records de companys o coses que m'han contat de primera mà. Hi ha una escena, pues, en la Facultat d'Història parlant de la llei Corcuera, que no és exactament... A mi ja m'ha pillat una miqueta jove, però estàvem ahí, vull dir, la gent que... Pues, els amics ens reconeixem ahí, no? Jo crec que... En canvi, el 70 era més difícil per a mi. Era més difícil i vaig intentar que, bueno, que passar la gent que havia viscut aquesta època i que m'assessorara si quedava molt caricaturitzada o
i van dir que estava bé, doncs jo vaig confiar, o que tenia moltes ganes d'investigar, perquè si no se me pensava que se me podia anar de les mans, perquè en algun moment la història dels 70 sembla més interessant, no? Perquè dona un gir cap a la militància ja més assentada, sí, i tal, sí. I aleshores m'ha de fer por que se me menjara l'altra part, no? Perquè quan manejes una història, dos històries que han de confluir, una normalment te creix per damunt del equilibri, no? Que has de gastar. Respecte a això, jo crec que sí que la conclusió seria aquesta, que no hem de deixar d'intentar canviar el món, sobretot perquè els altres no deixen tampoc d'intentar-ho, i de fet estan guanyant, no? Vull dir, no, clar, no deixen d'intentar que s'extingim, aleshores no ens queda un altre. Miguel Dalmau i Gerard Dalmau viuen en èpoques diferents i en contextos, no?, diferents, i les seues respostes són diferents. Mm. El Miguel arriba a punt de cometre un atemptat i tal, s'implica, mm, no? Diguem que renuncia un poc a la seva classe, s'implica i fins i tot a un atemptat que al final no acaba fent-se, no? Ell diu que està adaptat un poc al que és la lluita de cada un, no? Perquè com ara el Gerard, sí, en això per exemple se veu que per exemple la generació que critica, la generació dels 90, per exemple, nosaltres tampoc hem fet un gran acte de, com que demanem que al final del franquisme allò fora una revolució, no? I nosaltres pues hem campejat, hem fet allò que hem anat podent. Hi ha uns condicionants històries que es determinen, pues, que era, en el cas de la generació dels nostres pares, estudis i família i treball. En el nostre cas, com ha desaparegut l'horitzó del treball, el treball és quasi una utopia, pues, es dona més marge a militar, però la militància que hem dut pues, no sé, jo he estat mirant en sindicats universitaris o en assemblees de barri, però tampoc és per adones que la lluita és una cosa que no és de volver a la mà i que queda molt... Tu és molt significat en... Gerard Dalmau, eres tu o tu eres més descafinat que Gerard Dalmau? Jo? Bueno, bueno, les lectures que té, no? Les lectures de Trotsky, de Lenin, de tal, bueno, molt d'esquerres. Mm. Comença a fer les primeres coses en valencià en el Fort San Pablo, no? Mm. El tal, vull dir, que un personatge ahí molt... Encara que viu en 90, però molt lluitador. Molt, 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 bueno, molt lluitador o no? Això parla de mi i de la gent que m'envoltava, recollia un poc, una miqueta aquestes anècdotes, no? Per exemple, l'ambientació del CEU San Pablo, que jo no vaig estudiar ahir, va estudiar un amic, un periodista que es diu Sergi Dalí, no sé si el coneixeu, perquè és un... és de la meva edat, però està en primera fila, està en totes les mogudes, i és un lluitador. I ell va ser de les primeres persones que va, per exemple, va portar a Feliu Ventura en l'any 98 al CEU, o en l'any 97, quan Feliu Ventura era un xic de moño llarg en una guitarra, i el coneixíem quatre col·legues a la facultat de Moller, i el va dur allà al CEU San Pablo. Després muntava un programa de ràdio en Ràdio Luz, que era l'emissora del CEU San Pablo, que era molt curiós perquè tu entraves allà i estaven les tres banderes, la d'Espanya, la de la Comunitat Valenciana i la tercera, quina era? Pregunta. La del Vaticano. El Vaticà. Era molt... Era com, Dios mío, on vas dur, no? I havíem parlat de... I, clar, i de fet, estàvem fent un dia un programa de ràdio amb Sergi i ens va tallar el i va dir sí, va començar a cridar-nos allà i, bueno, vam tirar el programa en l'aire, però era bastant curiós, no, això, no? I la de lectures també, per la meva formació d'historiador, pues sí, al final pues dicho Dalén y Chatagroski, pero bueno, eso tampoco es que te duque mucho, no te servís en la vida, pero, ¿no? Y está ofici tot un poquet ridiculitzat això, ¿no? Bueno, pues sí, llegis a Chatagroski, ¿y que, de què li servís? No, no sé, o llegis al Che, bueno, pues...
son lecturas que son de una otra época, de unas corrientes históricas completamente diferentes a la realidad valenciana y que, bueno, pues al final y servís para, no sé, queda un poquito también, pues feta la broma, ¿no? De que ya la primera manía a la que va en realidad no va a la manifestación porque está convençut de la manifestación, va porque ya una chica que le agrada y pues ya va a la manifestación y a ver si se la troba, ¿no? Mm-hmm. Que eso también era Aixina, ara y abans, ¿no? Sí. Que al final pues els impulsos humans están més enllà de pensar les 24 hores a fer la revolució, ¿no? Ja. Però sí que identifiques en esa... Sí. En la síntesi un poc del... No, en moltes coses... Moltes coses de... Perquè moltes coses que m'envolten... De Gerard... De Gerard Dalmau... Sí, jo he intentat fer... Pues, la síntesi... Jerry, no? Jerry... Vull dir, això, no? Són... Que és agarrat d'ací d'allà, no? Però de l'entorn immediat, sí. Però quan... Eixa, jo veig que ahir tu també poses de la teva part, de la teva acollida. Sí. Per exemple, la crítica aquesta que fas... al final, no? Quan penses que la transició s'hagués pogut fer molt més coses, no? I que no es van fer, no? Ahí jo crec que va pres la teva veu, no? Ja, però com està matisada també, apareix la meva veu, però al final està matisada també perquè el lector pensa qui està dient això. Està dient una persona que t'explica la seva vida i que tampoc ha fet una gran heroïcitat. Vull dir, sempre demanem a les generacions anteriors grans reclams històrics, no? I això, bueno, pues, com vaig a dir-li a mon pare, no estàs, pues, ara podria dir-me, bueno, i vosaltres què esteu fent? Ja, sí. I sí, és, no sé, parlo de persones molt concretes, no sé, anècdotes de, pues, per exemple, uns amics, les seves famílies que van conèixer, el dia que es van arrestar a tots en un... l'any 2001 en una manifestació a Russafa i sí, se van conèixer ahir, se van fer amics, no? Això està, no? De, pues, uns pares que se coneixen justament quan han detingut els seus fills. Sí, o quan parles de Guillem Agulló, que també hi ha coses biogràfiques i altres no. Lo de Guillem, per exemple, jo estava completament al marge perquè no estava en ahir, sí que tinc el record, tinc molt més record lo de Chiquetes de la Casa, ¿no? Que va a ser el gran me recuerdo del día de arribar a clase y que es diferente que había aparecido de la manifestación que después va a hacer, voy a decir que de esas cosas sí que están, pero eso yo creo que la también juega eso en el lector, ¿no? Que si tú fas una historia un más referencial muy concreto, ¿no? Y viscut, la gente lo agraeix porque se reconeix, ¿no? Una cosa también que a mi, bueno, i que és el que quizá atrau molt a la gent, com és, per exemple, la portada, és també la part del 23F, no? I tu ahí poses, dones detalls, però són detalls que es troben fàcilment per ahí, en assajos, en coses escrites, o que tu has mirat així a... Jo, d'investigació pura, n'hi ha molt poc. És a dir, jo m'he guardat un parell de documentals perquè jo soc molt capaç de perdre-me en qualsevol cosa. Aleshores, volia vestir la línia en peces molt concretes. No? Aleshores, vaig veure un parell de documentals. Casualment, aquestes coses me servien per alimentar, perquè després la novel·la ja un intent de parlar del militarisme al País Valencià al llarg de... dels segles, no? Quan s'esmenta Cabrera, quan s'esmenta Mirant del Bosch... Sí, Mirant del Bosch són com una saga de... Sí, Mirant del Bosch estan des de la Guerra de la Independència, des de 1812, família rere família, o sigui, generació intentant, primer són liberals, el que és el que toca, després a partir de la guerra són conservadors, i aquesta explicació del militarisme, que alguna gent m'ha dit, queda un poquet ahí de afegitó historiador, pa què? I no era per a ser plan, no sé, no, més interès. No. Jo crec que aporta la història el toc de que en realitat en este país la democràcia és una cosa molt recent i molt nova i la gent no està acostumada encara a viure en democràcia com
pues, que se pot veure avui dia, que el boix es fa nosa. Sí, no, és que aquest detall a mi em va cridar l'atenció, no? Com dir, mirant del boix, que això que és una generació, com si fos un càrrec hereditari, que va que, no, passant a través dels anys, i són generals, i són, estan allà, sí, sí, no? No, tant el primo, estan abans, estan, bueno, estan sí, sí, totes. No sé. Alguna pregunta al públic? També podeu participar. Jo tinc una curiositat. Ton pare i jo devem de ser d'una edat semblant. Per tant, quan tu li fas la pregunta a ton pare, dius què fes, quina resposta esperaves d'ell? Pues... no sé quina resposta esperava d'ell. No sé quina esperava, no sé quina esperava. Suposa que la generació... O eres molt jove per poder recordar el que podies esperar de que es diguera ton pare, perquè la pregunta no l'has feta ara, lògicament, a l'hora d'escriure la novel·la. La pregunta la faries tu doncs quan tenies 15 o 16 o 18 anys. O abans, inclús. Bueno, perquè tu quan el cop de sal tu tenies 4 anys. Per tant, d'allò tu no tens ni pajorera. No, no, no. Jo quina resposta esperaves que es donara ton pare? Suposa que jo sempre he sigut un fan de la història, no? Sempre m'ha agradat molt la història, de fet, soc historiador vocacional, no? Com a fet de la meva... Aleshores, suposo que esperava alguna cosa més, no sé, més heroica, o més, pues, jo què sé, quan mataren a Kennedy, mon pare no sabia on estava, però quan mataren, i suposo que la generació, ara els que som matats, sabreu on estava ese dia, quan mataren a Nino Bravo, o sigui, quan... Mi pare estava en escola. Quan tenia 14 o 15 anys i estava en escola. Pues ja no estaria ni escolaritzat, suposo. Quan va morir Nino Bravo, se'n recordeu? Ma mare, per exemple, se'n recorda del dia exacte, del matí, per exemple, no va anar a treballar, per anar al soterrari de Nino Bravo. Va trucar a la fàbrica i va dir, estic malalt, no vaig. I se n'anarà al cementeri de València a soterrari de Nino Bravo. És una cosa que va ser l'any que és, està quasi fent vaga per anar al soterrari de Nino Bravo. I en canvi, no sé, esperava, també perquè després, suposo que magnífico, per les pel·lícules que s'han fet després, el rotllo de la clandestinitat i l'antifranquisme, no sé què, també s'ha venut com una cosa, no?, els grisos que carregaven i la gent anava corrents i totes aquestes coses. El pare sempre m'ha dit, això és el pare. Tu quan li veuràs ton pare enrotllat en la senyera o en la de la UGT i anant pel carrer manifestant-se contra el gran del bosc i tirant-se davall dels carros de combat que va traure, no? No sé, suposa que quan tenia 15 anys volia que... Volies tindre un heroi a la família. Suposa perquè els pares quan tens una edat es veus com a persones heroiques, no? I com... Però bueno, després veus que la heroïcitat del pare consistís igual en treballar 10 hores al dia durant 6 dies de la setmana, no? És una altra heroïcitat que se'n parla poc, però també era el que en aquell moment tocava. Però sí, suposa que el que volíem era això, no? De fet, per exemple, els companys de classe sempre contaven la història, no? Contaven que els seus pares havien cremat llibres o s'havien amagat a casa dels pares o... I era curiós, no? Perquè aquesta part de la... Bueno, els meus pares no estaven polititzats, gens polititzats, i no sé, bueno, gens polititzats. Mon pare, per exemple, era el PSOE de tota la vida i sempre va fer-li totes les vagues generals que les va fer, encara que estigués radicalment en contra de les vagues ixes que les va fer. I és una cosa que m'agrada pensar això, no? Que ell sí que tenia cultura obrera en el sentit de, bueno, és una vaga, no ho vaig a creure, però és una vaga general i s'ha de fer, i no se qüestiona. I ara, no sé... Després, quan m'ha tocat fer vaga a mi i estava en una situació laboral precària, he rescatat això, no? La vaga general s'ha de fer, o te vinga bé o no te vinga bé. Que tingues 300 euros al banc. Sí, jo suposo que la pregunta es podrà
repetir, el dia 25 si no tens, quan es moviment el 15M, tu on estaves, no? Tu què fes? De manera que hi haurà més consciència, i la hi ha, més consciència política avui, o fa 4 anys enrere, que no fa... Coses que fan, no? 30 o 32. De fet, això juga molt, no? Perquè el fill li pregunta al pare, tu on estaves? No? I el pare en realitat estava, però no li conta. Bueno, pues estava a festa de mare, o me n'anava... No vol ser un heroi, eh? Li diu... En un moment sí, però com no ha quedat... No té fotos, ara aniria a Facebook, mira, estava en esta foto. Curiosament, el llibre es presenta l'any passat. Van fer l'acte de presentació tal dia com avui o ahir. O sigui, era avui, però era dijous. I aquesta nit vam anar a sopar i van tancar Canal 9. I van dir, se tanca Canal 9. I teníem uns treballadors, uns amics que treballen en Canal 9, i ens diuen, anem a Canal 9, què feu? I diuen, bueno, doncs anem a Canal 9. Anem a Canal 9, estàvem a la porta i en això s'obri Canal 9. I aquell moment que s'obri Canal 9 i entren els treballadors. Jo li miro a Sergi, que estava Sergi Pitar, un altre company, i li dic, no porte de ahí, que vull seguir el porte, però no és, de vegades se m'oblida. I me digué, entrem. I entrarem a Canal 9. I mos digué, vosaltres digueu que sou de la ràdio, que de la ràdio no es coneix ningú, perquè era molt curiós. Quan entrem a Canal 9, s'obri la tanca i hi ha molta gent que se queda així. O sigui, hi ha gent que entra i hi ha gent que se queda així, pensant, no n'hi ha tanca, però n'hi ha una cosa en terra que no puc atravessar, perquè si atravesse estic violant la legalitat. No? Igual pensem, ja pensàvem en més a futur, no sé què estaríem pensant, si entre rus o entre, però és entre o no entre. I se queden fora i nosaltres ens passem la nit allà i fins per la finestra vas del matí quan diuen que va entrar la policia, però al final no entra. És curiós perquè, per exemple, aquest dia nosaltres ens vam fer un munt de fotos per Canal 9. Allí estaven els treballadors treballant i diguem, bueno, pues anem amb vores decorats. I anàvem per allí, uns col·legues i jo, fent-nos fotos. I semblava allò el hundimiento del Titanic. I ara, com hi ha fotos, sí que pots dir, mira, estava allí. Però ara és més difícil... Suposa que rescatar la memòria dels nostres pares és més difícil que això. No, no, és que la politització era absolutament distinta, és que clar. No teníem, dic nosaltres, sí. Posant-me en el lloc de sí. Pares, no teníem la gran majoria, uh-huh. La gran majoria no teníem ni pa jorrer la idea, o sigui, havien estat calfant-nos l'estona, conforme tu dius, uh-huh. Fins feia 3 anys abans, i el que volíem era pues, absoluta tranquil·litat, no? Però jo sí que recordo aquesta nit, jo estava... A veure, és tranquil, no? Perquè no estava gens polititzat. Però sí que recordo amics que sí que sé que van fer això que tu dius, no? Uno que estava en un sindicat, l'altre que estava en un altre lloc, pues, cremant papers i volen ser amagar per qualsevol lloc patint, no? Que és el que podia passar. Jo recordo que tenia pues, pura curiositat, estava davant del televisor tota la nit, simplement per pura curiositat, perquè en el fons tenia la tranquil·litat de que per mi no anaven a vindre, no? Perquè no estava polititzat. És molt curiós això, no? Perquè... com la dictadura s'ha fet moviments socials, però qualsevol acte de resistència era un acte de militància, no? Fins i tot Montío m'ha explicat una vegada, no sé si els joves sabeu què són els emblemes. Els emblemes eren una cosa que te donaven quan anaves al cinema o als bous o alguna cosa d'aquestes, te venien un emblema que era de la Falange o de... I era com un celler que te posaves en la xarra. I era, pues, valia i seria. Eren distints emblemes. Això estic parlant de fa dels anys 40, dels principis del franquisme. I... després, per exemple, podies treure l'emblema i tirar-te. I contava amb un tio que son pare anava a la xiqueta, volia un gelat, li comprava el gelat, li vengueren l'emblema, perquè això era la portació per al partit, se'l va posar, però era mal de l'Espanya, ell havia sigut republicà tota la vida, se la va tapar en l'abric, i en el cantó va ser una falangista, una pistola, i li va dir, què hace usted tapándose la bandera nacional? És a dir, ese nivell de repressió que nosaltres no hem... Que no,
que no, que no empatís, vull dir, que te podien pegar un tir per no res, i els anys... Ara també te poden pegar un tir per no res, o sigui, que te peguen un tir i que no passa res, perquè ho veiem, pues jo què sé, el Íñigo Cavacas, este xic de Bilbao, que estaven celebrant en l'Atlètic i vingué d'Artsanya, començant a tirar a l'aire i li pegant... O l'Ester Quintana, que li reventaran els ulls als Mossos, o pues en la primera valenciana, que es toma carn als joves, no? Però no n'hi ha aquest nivell de vamos, avui la vida humana val alguna cosa, als anys 40. Havien passat moltíssimes coses que l'havien deixat, que l'havien d'haver trobat prou. I jo estic parlant, quan presento el llibre, és curiós perquè m'estic documentant quasi més d'ara del 22F que quan el vaig fer, i m'explicaven en Pai Porta que una gent del poble, falangistes, van fer una llista amb la gent que havien de, o sigui, que havien de carregar-se aquesta nit, i van anar a la Guàrdia Civil i van dir: "Estos hem de matar-los aquesta nit." I se van muntar en un cotxe i van anar per allí a moltes, a vigilar. O en altres pobles de l'Horta, que entraran a les casernes a demanar armes i ordres. Gent que havia estat pues, pròxima a la dictadura, o els militars, o gent voluntaris. Vull dir que, clar, aquesta gent de Pai Porta ha conviscut els següents anys amb aquesta gent que aquesta nit havia fet una llista, els havia posat el seu nom en una llista. I no sé, vull dir que el franquisme ens està costant un munt de treure-nos de damunt. És una cosa... Vull dir, no està costant-nos. Està costant-nos una barbaritat. Està viu encara. Està molt viu, però és que a més és una dictadura de mierda. Vull dir, és una dictadura que no té un mèrit polític o un mèrit, no sé, vull dir... Que no sé, vull dir, no vaig a dir, jo què sé, pues Mussolini encara podia presumir de l'imperi quan, o no sé, vull dir, de la colonització, de coses, però el franquisme és una dictadura de tan miserable i ens va posar, o sigui, ens ha transmès una por que no ens acabem de... I sobretot, els franquistes, sé que se modernitzen, que encara estan escoltant... encara avui en l'estat espanyol, la cançó, una de les 1000 cançons més descarregades per Spotify o per un servidor d'aquestes era el Cara al Sol. I jo me quedo mort, dius, tio, com pot ser de 20 anys i sonar del Cara al Sol o pensar, no sé, vull dir, han passat, no sé, és com si nosaltres estiguérem en símbols primitius. És com si, no sé, vull dir, l'esquerra, per exemple, ha modernitzat bastant el seu discurs, inclús l'esquerra de tradició, no sé, inclús l'esquerra més radical ha modernitzat, pues, per exemple, ja no hi ha un discurs autoritari, és el contrari, no? O, jo què sé, en els nostres discursos socials han canviat molt les coses. Estes encara, no sé, ja no perquè siguen antidemocràtics, no sé què, sinó perquè són antics, que són antics. O sigui, la gent que té 18 anys i se declara franquista, és que és més viure. O sigui, com pots declarar d'uns, no sé. I pregunta, lligada a això que acabes de dir, en la novel·la apareix, perquè el franquisme està clar, política i dictadura, però lligada a això és el nacionalcatolicisme. No sé si la part del catolicisme apareix en aquesta visió que has fet de la novel·la, perquè jo penso que és una dels eixos que ha fet que tot això seguisca estar on està. Parla més de la vessant, de les repercussions socials d'això, però l'Església apareix molt en una edat molt martirana. Sí. És del Sant Pau, no? Sí, bueno, quan ell parla de quan... Ell en realitat és progres, o la seva família és progres, però el porten a una concertada al Pio 12, que era l'escola que anava al Nouvell, i per això una cosa, un poc d'homenatge. Però en realitat ja en els anys 70 dona en cures progressistes, no? I parlen de, bueno, que vol ser tot major i tal. Però
Pero en realidad el llibre del que parla és més que el final, que és l'anècdota final, parla de la repressió social a la que està sotmesa. Jo volia preguntar-te si en el llibre també reflecteix que la dictadura no va ser derrotada. O sigui, no es va produir una derrota, va ser victoriosa, i com no va haver una ruptura en el 78, en 1978, va haver un continuisme, una reforma, si això també es reflecteix en el llibre. De per què els pensaments encara continuen, perquè la dictadura així no va ser vençuda. Això no perquè no m'he donat temps. No, però sí, però sí que diu al final, quan diu que s'ha mentit, és que ha sigut... Sí, diu al final... Pues això, quan parla, sí. A més me venia molt bé perquè la germana li dic Nini, perquè al final diu això de... Pues després del franquisme ni ruptura, diu, la seua de pares és la veritable generació Nini. Després del franquisme ni ruptura ni reforma, ni condena ni memòria, ni bons ni dolents, ni centralisme ni federalisme. En això sí que marque pues, que no hi ha derrota, però no està contada. No està contada, perquè la història dels pares clou en el 74 i no abunda en la idea de la transició, perquè volia centrar-me... De fet, el 23F només apareix al principi, en el primer capítol, i després està explicat com se desenvolupa, i ahí hi ha coses curioses que no s'han explicat aquella nit, no? Perquè sempre que se parla del 23F se parla de Madrid. I a mi m'interessava molt què passava en València, no? Què passa en València, quan s'acaben els camps, i què passa en València per a que... No? I hi ha memòria viva que una de les persones que va a parlar en Milán del Bosch és Maria Consuelo Reina, de triste recuerdo que era periodisme valencià, i això, no passa res, després li preguntaren, no, jo allí a dir, a veure si podien distribuir el diari, no, vostè fue a adherir-se al movimiento, a què va, contava... Passava per allí. Passava per allí. Benlloc, J... J. Benlloc. Sí, Joan Josep Benlloc. Ell estava en el... Feia diari Informació? No era Informació. Diari València? Diari València. Pot ser el Diari València. Ell contava que estava allí i va arribar els militars. Y contaba anécdotas graciosas, ¿no? Que va a un soldado y le va a decir, perdón, el lago, y le va a decir, está ahí y tal. Y va a ir a la enfermera de la seva taula y se n'anarà a pisar y se queda flipado, ¿no? Y esas cosas del conde Stark, que también son pues, cosas súper curiosas, ¿no? Está eso, ¿no? Que compren els autobusos, la dona de Tejero, sí, bueno. De segona mà, i es deixen en un lloc de Madrid on van anar el comando que ha d'entrar al Congrés dels Diputats i no arranquen els autobusos, perquè han deixat l'autobús i ahí s'ha quedat gelat i no arranca. I aleshores els militars baixen i ell es penten. I aquesta imatge, la imatge aquesta és de gent que després va infondre la por a tot l'estat, no? I aquesta és la imatge del poder, en realitat el poder és el poder que nosaltres temem, però quan deixem de temer el poder i quan estem en situacions així ridícules, si humanitzem aquest poder, bueno, pues, som gent com nosaltres, no? Ho estem veient ara, no? Les converses aquestes secretes que se difonen de uno parlant de te quiero mucho, no sé què, vull dir, no n'hi ha una gran... La maldat és com la bondat, però en mala hòstia, vull dir, que no té una gran... No tenen unes grans paraules, uns grans còdics, no se vesen com les mafioses italianes. No es nota a simple vista. No, són gent que estan entre nosaltres. Vull dir, i això, lo de la continuïtat del franquisme és que està fins i tot en les seues formes. La caceria, no? Que és, en l'escopeta nacional, és el que feia... Berlanga. Clar, però és el que fa Granados, no? Se reuneixen els constructors, el conviden, no sé què, després... Vull dir, és això, vull dir, és... Fins i tot en les formes hi ha una continuïtat que crida l'atenció perquè se podria haver modernitzat i no, són els mateixos. De la mateixa forma ridícula. Estic convençut que són igual de ridículs.
que expresaba Berlanga en la seva película, no? Pues aquell que paga i que diu, no, però què de lo mío, què de lo mío, què de lo mío, pues això, gent que va pidolant a un poder que en realitat no és tan poderós, i jo crec que ens, hem de, que ens hem de espavilar. Home, lo de que no és tan poderós, jo no estaria d'acord, eh? De tot n'hi ha. Jo crec que sí que és poderós, perquè la transició, malgrat que s'hagi fet de la manera que ha dit Salva o que has comentat al final del llibre, n'hi ha una cosa que no canvia, són els mecanismes de poder de lo que es diu, no el cap de l'Estat, que sí que canvia, els parlamentaris que també canvia, però que es diuen estructures de primera fila, dels grans ministeris i de la banca, això no canvia. I l'Església això no canvia, això està igual, permanent, i continua igual avui en dia. Continuen en el marc de les mateixes famílies, pràcticament. I per tant, que rediu o que reestructura el mateix. Que és ridícul, d'acord, però sí que tenen poder. Sí que tenen poder. Jo diria que sí que tenen poder. Molt de poder, sí, sí, sí. Molt. Els poders econòmics, sobretot. Però és que... Però els polítics, vull dir, la dreta espanyola fa risa. Vull dir, no n'hi ha un... O sea, Rajoy és un personatge, no sé, que sembla que no ha passat per la universitat. Vull dir, és una persona que el posem en una pantalla de televisió. Vull dir, que quan diu allò de todo es mentira salvo alguna cosa, o quan la segunda ya tal, és per dir-li, senyor, vostè no, clar, vostè no té... I jo crec que ara, per exemple, en el fenomen de Podemos, s'ha vist això, no? Que hi havia una gent que hi ha un malestar social que s'enlluerna en determinades persones que són capaces de parlar, perquè Pablo Iglesias tindrà el que tindrà, jo no soc el centralisme i tal, que després la fórmula no m'agrada, però és una persona que té una capacitat oratòria molt gran i això, no sé, o sigui, ha tret a molta gent, no? De dir, mira que bé parla, però saps el que està dient? Tu mira que bé parla. No sé, vull dir, esa soltesa de l'any dels mitjans i... No sé, era una cosa que, per exemple, tenia Zaplana, que era un tio que era un tan cara dura, se posava en un micro i estava super encantat, se podia tirar les hores allà parlant. Però bueno, jo què sé, Ángel Acebes. Ángel Acebes, quan li creixia el nas, quan els atentats de l'OCM, que cada vegada s'anava posant més roig perquè estava dient una sèrie de mentides que no se les creia ningú. Estic derivant, no sé. Hi ha un moment en què tu pareix que vulguis, no sé, desmitificar o donar-li un toc així, com diria jo, irònic i humorístic a tota la història, a la història en si, i per exemple el que va ser el cop d'estat, no? Quan el moment és el secret, que no hem dit encara, es produeix, no? I que resulta que és una cosa així, diguem, molt... Bueno, sorprèn al lector, perquè no se m'ho esperava, perquè està coneixent a una persona pensant que és d'un sexe... No, no comptes més... El cas és que... De que ahir li dones tu un toc així humorístic, no? Irònic, no? De dir... Es produeix el 23F, però així cadascú anava a la seua, i inclús d'aquesta manera, no? Que és molt còmica, no? Aquesta part és prou còmica. És còmica i cruel, perquè al final està parlant de les derivacions socials que té la dictadura. Però el que volia rescatar... Però tu creus que... Derivacions socials? Tu creus que són derivacions socials? Sí, sí, estic clar. En el moment de negacions socials... Ah, bueno, ja que es produïsca en el país, allà, tant tot... Això ja és una miqueta... El cas és que una cosa que volia rescatar també és que a banda dels tocs irònics que hi ha en el llibre, també hi ha, no sé, per exemple, parla dels últims afosidats del franquisme, que és la gent que se la juga, i a més parla dels últims afosidats del Graf, i un d'ells, Sánchez, no, Humberto Baena, té una història molt pareguda a la que li passa al pare, perquè el pare comença a militar perquè en una manifestació que passa per allí peguen un tir i maten, bueno, disparen contra una persona, no els maten, però ell se desperta, no? I seu, bueno, de sobte està en una manifestació i
bueno, no està en una manifestació, passa en una manifestació i veu el nivell de repressió i això li fa llançar-se un poquet al buit. Això li passa a aquest xic, que era un xic gallec, que havia estat en una manifestació, van pegar un tir a l'aire, van matar a una persona que s'assoma, a un seguretat que anava per dalt, i ell pren consciència, passa a la lluita armada, i després al final el maten. I ell contava, el maten amb 24 anys, i la seva carta, la seva germana, hi ha un vídeo de la seva germana llegint l'última carta, explicant que ell, literalment, diga, muero contento porque sé que mañana mi sacrificio no será en vano, toda la gente se dará cuenta de que no sé qué, no sé cuánto. I també volia manejar ells, no sé, la gent que realment se jugava la pell, se jugava la pell i se la deixa, vaig dir. I a més, no sé, vull dir, si teniu l'oportunitat de llegir la carta, m'has quedat sorprès sobretot per una cosa que diu, que realment, pot ser una anècdota, però diu, si podeu, com sé que en la família no té nínxos, soterreu-me en el cementeri. Si podeu, porteu-me a Vigo. Com no teniu nínxos, feu lo possible per soterrar-me el més a prop de Ricardo Mella. Ricardo Mella, jo vaig buscar en la Wikipedia, afortunadament. Estava, i Ricardo Mella era un pedagog anarquista de principis del segle. Això tampoc era un tipo superconegut, però això significava que este xic havia passejat un dia pel cementeri de Vigo i va dir, és que qualsevol dia me maten, i si un dia me maten vull estar així. Vull dir, no era un acte d'inconsciència, era un acte d'una decisió presa i presa d'una forma convençuda, no sé. M'ha semblat molt curiós això, no? D'haver estat allà i de que, no sé. Alguna pregunta més? Fàtima, alguna pregunta? Aprofita, que jo normalment soc el que fa les preguntes. Sí. A veure, el tema este de... del 23F, el tema de la situació actual a la que ens ha conduït tot este noixi del franquisme, quasi, podem dir, no? De tot com està tot lligat. Són coses que prestarien pa molt, no? Però jo ara m'inix un poc, perquè ja fa el temps que estem parlant d'aquest tema, i parlaria un poc de la literatura, no? Que has fet un llibre, has fet una creació i tal, i una... prou per a mi, en una vena sinó prou compromesa. I, o sigui, tu quins referents literaris tens? Quins sols llegir? És curiós perquè... Només la part de Lenin i Trotsky. No, és curiós perquè jo crec que, per exemple, un dels meus autors favorits, quan era jove, era Borges, que era un gran fatxa. Bé, no era un tan sol fatxa, era la dreta decimonònica de tardana aquesta que distingia les classes socials molt marcadament. Eren aristòcrats, no eren ni tan sol conservadors, eren liberals però aristòcrats. I després, bueno, durant la dictadura argentina, ell pensaria que la subversió podria ser del vulgo. No té, fins i tot, no és que un odi, és que un menyspreu. Però m'agrada prou. Després, per exemple, Vargas Llosa també és un escriptor fetitxa. M'agrada molt Vargas Llosa i jo crec que té una vessant social, que és les seves primeres obres, que m'agrada molt. Curiosament, sí té autors en espanyol, perquè jo vaig tenir una educació en espanyol i jo vaig canviar de llengua quasi a la facultat, i passa que hem llegit, en el meu cas, he llegit poc en valencià. I a més, de fet, quan jo llegia en valencià, em semblava horrible llegir en valencià, perquè eren les novel·les... Jo crec que fins que no vaig llegir Júlia d'Isabel Clara Simó, pensava que llegir novel·les en valencià, te contaven la història de la conquesta de València, que un xic s'enamorava d'una xica que era morisca i aleshores tenia una història molt impossible. Tots aquests rotllitos que n'hi havia, que ens ensenyaven, no sé,
O las traducciones infames, yo también soy un Joel Magnatic y no sé qué dirías. Pero ahora, no sé. Me semblaban, las lecturas en Valencia que feien, me semblaban de risa. Y supongo que porque no había muchas novelas en Valencia, era en los años 80. Afortunadamente, eso está cambiando. Y yo creo que ahora es un momento que el que hem de fer es una aposta molt forta per la literatura valenciana, en el sentit com s'ha fet per la música, no? Fa 10 o 15 anys la música en valencià era una cosa quasi anecdòtica. Vull dir, estaven els grups que havien sortit de la transició, Raimon, el Tall, i s'havia quedat ahí, no? I bueno, doncs el Tabar, a ells es anava bé, perquè suposa que es llevarien per totes les... Ara hi ha una oferta molt gran, no? El rock valencià, que amb tots els seus defectes i la nova cançó en valencià, no? Pot ser que ser Pavarajos, molts... Jo és que, no sé, estic rodejant de gent que escolta música en valencià i jo m'he quedat molt en Obrim Pas i en La Gossa Sorda i coses i a tu cara, no? Però hi ha molta música en valencià i a més és més fàcil accedir, no? Que també això és un... Suposa que la literatura, la meva aposta és fer el mateix. Com fem el mateix? Doncs parlant de temes, no sé, interessants, actuals, no? No sé, jo penso... L'altre dia ja estàvem en el CIRA, en la presentació dels premis, i havia vingut Joan Olivares, que serà, suposo, el següent... Sí. L'últim guanyador. Sí, l'últim guanyador. I havia fet una novel·la que m'han dit que està molt bé, que és sobre un Lluís el Canyís, un metge del segle XVI. No sé, doncs jo suposo que un jove de 25 anys, molta... o és un medievalista i frustrat, o molt de goig no li ha de fer, no? Llegir aquest tipus de literatura. No sé, estava també amb un antic professor, Ferran García Oliver, professor d'història, que havia fet La melodia del desig, que és una novel·la també d'un impossible setge en València, que jo m'he llegit i està bé. Està molt bé. Està molt bé i a més, Ferran García Oliver, jo el coneixia personalment i és una màquina, està segur que està bé. Però era un tema que no m'interessava, o sigui, que era molt difícil connectar amb el tema. Jo crec que, per exemple... N'hi ha, si permets, n'hi ha literatura històrica, com era El mudo de la campana de Lozano, i algunes coses que s'han fet en València que estan prou bé. Que, bueno, que potser va a un públic determinat, però ha de ser més adult, si no és un jove, conecte la cançó. Clar, jo crec que hem d'apostar per, no sé, per temes, doncs no sé, que... més cridaners, no sé, jo crec que és... També perquè hem de conèixer el nostre públic. Jo pense, qui llegeix en València? Doncs una gent molt determinada. Aleshores, anem a donar-nos els temes que els interessen, no? I de vegades la literatura en València ha estat molt lligada a l'ensenyament, no? I no trenquem aquest cercle, se viu molt en la comoditat de, no, doncs mira, jo... fes un llibre per a ensenyar alguna cosa, per a que jo el pugui colar a l'institut per a ensenyar alguna cosa. Si no hi haguessin els instituts, no trencarem, no sé, no farem aquesta passa. També si no comptem, per exemple, amb el públic d'una forma, no sé què sé, a mi m'ha costat vindre al castellà, o quasi no deixar, però he vingut, no? I estic supercontent d'haver vingut a fer les presentacions. Després passa que, per exemple, este és el Premi Antic Valor 2012, que me'l van donar en febrer, se va treure en novembre, i quan va arribar a la fila del llibre era el Premi 2012, però ja estàvem a la fila del llibre 2013. No, era al revés. No és al revés, és més greu. El Premi se convoca en 2011. No, en 2012. Quan és 2013... Quan és 2013. Quan és 2013. I quan arriba la fila del llibre és 2014. Aleshores, si algú diu, ai, de quan és? De fa 2 anys. Ja no és una novetat. Ni tan sols editorialment està ben... No té ser... Per això no ho han posat així, 2012. Però si algú mira el 2012, doncs
verte actualidad, ¿no? Y cosas tan sencillas como dices, ¿no? Yo la otra día estaba en la taula a los autores y el único que tenía Twitter era yo. Yo he hecho una página web de una página de Facebook del libre, no sé si la conoces, por caminar en la nit, y vas a decir, va todo casi comenzar como un joke, vas a decir a algunos amigos, ah, pues cuando se ganen vuestras vacaciones, espera ahí, hago fotos. ¿No? Claro, como ahora viaja es una barbaridad, pues fotos en el libre tengo en Dubái, en Chile, en Machu Picchu, en un carrer de Los Ángeles, en París, en Hawái, no sé, en una forma, fotos en el teu llibre, ¿no? Fotos en el, como si estuvieran en el llibre, fotos, pues ya fotos que ha fet gent, un chic que se la va a hacer en esa casa, pero se va a posar el eso del el escorredor de del mocho, el mocho. De Tricorni y una pistoleta del chino, pues ahí estaba, ahí en el libre, pues claro, eso tiene un impacto en las artes sociales, ¿no? Porque se posen muy, muy marades, no sé qué, que al final también es donarle vida al libre, ¿no? Que al final... La mateixa portada está claro que es crear que... Pero bueno, ¿sabéis ahora que es amigo mío? Cuando ella había publicado en Bromera y me habéis dicho, Bromera, bueno, pues te publica el libre y ya está, porque es público en muchos libres, tú no puedes llamar a una editorial, mira, soy un de García que no se conoce ni Christopher, da una publicidad, te la has de buscar tú, ¿no? Y igual, pues una persona pues, como García Oliver, que es profesor universitario y no sé qué, pues te la suba novela, te la suba, no, es la suba cuarta, el suba libre, o... Un mes, entre mes. Un mes. De bueno, novela, novela, de novela, es que... Llibres d'història sí que en té, però... D'història més, però... Sí. I si ha fet algun dietari, alguna cosa, sí. Però de novel·la, no ho sé. No sí, no. A veure, sí, sí. Home, ara de memòria no ho sé dir-te, però jo també el seguís, el conec personalment, sí, sí, sí. I el vam dur així sí. Fa uns quants anys, quan el centenari d'Ausias Marc... Que va ja, fer... ell va fer un llibre sobre això. Doncs sí. Exacte, però va vindre així, van fer unes jornades i ell va vindre així també. Jo sobre lo que estàs, tot lo que estàs dient, no mos autoflagelem i sigam conscients de que no vivim en una societat normal. Òbviament. I quan estàs parlant a des dels poders i tot això, de què els interessa els poders, que no tinguem així mitjans de comunicació, ni ràdios, ni televisions, ni periòdics, això no passa a ninguna llengua, no li passa, jo crec que a ninguna llengua del món, un poquet digna o un poquet que estigui en una societat mig moderna, no? I així estem patint, sí, sí. 30 anys, 30? És que no m'hi xin, el que tu has dit, no m'hi xin encara de la dictadura, vull dir-te, estem, el que tenim és a pesar d'ells, sí, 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 que estan matxacant la televisió, no? Què? Que mos queda poc de patir la luz. Sí, però això és... Hay que ver rus y no se va a una taula de televisió. Això és anecdòtic, però... Salvar rus. Jo, però quan dic això, no ho dic des del pessimisme, ho dic des de no conformar-se. Vull dir que al final l'autor no està darrere dels seus llibres. Jo, per exemple... És que llevant de l'escola, qui dona suport al llibre? Doncs, per exemple, te sorprendria. Els llibreters són... Però si estan tancant totes les llibreries. Doncs perquè... Claro. Claro. Al final, sí, jo crec que... Personalment sí que n'hi ha molta gent compromesa, sí, jo, sí, sí. Personalment, l'associació nostra, tots els anys fem moltes presentacions i jo sé que n'hi ha per ahir, doncs els premis, n'hi ha molt, però oficialment o mitjans que recolzen la literatura, periòdics, ràdios i televisions... Pues sí, però, per exemple, això no passava en la música tampoc, i la música s'ha autogestionat... Que és diferent, perquè al final... Perquè és que no és el mateix entrar-li a la gent jove en un grup de rock que entrar-li en un llibre. Clar, pues, que, no, què fas estar a la casa? Bueno, me queda de xinta, tal. No, rotllo. Doncs pues hem de fer atractiu això. Jo crec que n'hi ha una persona, que suposo que la coneixeràs, que és l'escrivà, la Pasqual Escrivà, la... Com diuen? La Gemma Escrivà. La Gemma Escrivà, que fa molt llibre. La Gemma Pasqual. Gemma Pasqual Escrivà. Fa molt llibre a l'institut, però bueno, és una persona que gràcies a això està fent que els alumnes llisquen. És una cosa espectacular. Sí, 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 sí. Cosa que no passava, i que llisquen en ganes, i que es devoren els llibres,
i que tinguin un i dos i tres. Curiosament, el seu últim llibre, sí, sabeu com se diu? Seria de Subwasa. Sí, no, perquè està parlant de, sí, sí, de la modernitat. Sí, sí, que al final... Sí, porten, porta 20 edicions, crec, sí, ja. Una de les coses importants és que tu a l'editor li dones coses guais i que els, quan fem literatura juvenil o infantil no tractem d'ensenyar res, perquè al final els xiquets volen divertir-se. I tu pots intentar, sota botxa, no sé, amagar una miqueta este, no sé, la lliçó moral que tu va tindre. També, ja se n'ha que clavava sempre. Però sense que això estiga per damunt de la història. Hem de fer... Hem d'aspirar a fer millors llibres, llibres més interessants... I llibres més atractius en temes més actuals, això, per això t'ho vols exemple, Gemma. Sí, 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 sí. I que tinguem un públic lector i adults més gran, perquè ara, com dius tu, no? Està tot en l'institut, i ara, en la crisi, el llig la meitat, bueno, o sigui, es ven, no el es ven, moltíssim menys. És que es creen, no? La gent va passar els llibres. Ara, a vegades, un moment difícil per a... Jo, per exemple, en això... No sé, jo, una de les coses que jo sempre he estat a favor de la cultura lliure i jo he fotocopiat llibres, no sé, i no em pareix una mala opció. Jo els llibres que he fotocopiat i m'han agradat, tard o d'hora els he tingut en la meva biblioteca. Potser no els he comprat a la llibreria de barri, que ara no he tocat, però els he comprat. No sé, crec que passar-se els llibres no és una... No, no sé, anar a la biblioteca a treure els llibres, està guai, perquè al final això dona... Jo als meus amics, a Sevilla no funciona menys, però en Catalunya a tots els amics els he dit, bueno, treu un llibre, demaneu-lo en la vostra biblioteca. Demaneu-lo, perquè al final tu vas a la biblioteca, li demanes al bibliotecari, ell te compra i vas crear salsa. Així tens a la bibliotecària que porta el llibre. Un exemple del que estàs dient. algú, no sé, crear i cessar-se, i jo crec que és important. És més bo llegir que no. Vull dir, és millor que te llisquen que no, encara que siguin fotocòpies. Si un dia els agrada i tenen... Igual no se'n compren, però els regalen algú. Un dia... Que ha dit ell, Gemma Pasqual, Joan Pla, Joan Barles, Bueno, la vida estan com l'amor, Marta, la vida secreta de Marta, és agradar, quantitat. Són temes actuals, per exemple, aquesta de Marta és d'una xica que es droga i del qual. Són temes que... Entre els quatre de Marta. Temes que a ells els agraden. Una curiositat, un dia em trobo un amic i em diu... L'altre dia vas estar a punt de comprar el teu llibre. Diu, bueno, a punt, no, és que m'he pillat en la primera que la porta de la meva que el llibre ha amagat. Amagat perquè no l'anava a furtar. Uia. No, perquè... L'anava a furtar, però tindria que pagar-lo. Mira, és quasi un homenatge, perquè ja és que t'has interessant, ja és que no portava diners, tio, és que últimament no sé què, i bueno, doncs ja està. Ese també compta, com ve tu. Ese també compta. Ja m'ho heu pagat. I clar, no és que ho hem fotut seguint la... Clar, no és val que el furtes a l'anar que no... Que al final cal crear un poquet entre tots, recuperar, no sé, esa cultura... L'altre dia me preguntaven, i la gent que no té llibret, doncs que se'n faci una. La gent, és increïble, perquè la gent compra el pa en les gasolineres. No sé, ma mare caminava tres illes de cases per a comprar el pa perquè hi havia dos forns que no li agradaven, i ara la gent ja li dona igual tot. Completament igual. Clar, i és, doncs, dona'm aquesta, no, més calenteta, o més negra, i això també hem d'aconseguir en el llibre, aquesta complicitat a la gent que arribes i digues, recomana'm un llibre, doncs tinc això, i te coneguen. Això també s'ha de reivindicar i de posar en valor. I hem de llegir els alumnes, però també hem de llegir els professors, que diguem els alumnes, però el profe era. No en un llibre ni en la lecció, no sé, i s'ha de donar exemple. Si el professor el recomana als alumnes, teòricament, perquè s'ha de llegir, no?
No crec que hi hagi la... Sí. La caradura de dir, compreu, caminarem la nit, que és molt bo, no? Però si, per exemple, molt una vida estrenca una cosa, si es recomanes tots els anys, això significa que... Que ja la gent fa 20 anys. Si sempre, si tots els anys... Clar, recomanes el mateix. Que canvia, que canvia, recomanes el mateix, o és que t'agrada un muntó, o és que no llegis més. No, però... No tots, però... En general, les persones siguin... N'hi ha prou dèficit de lectura. N'hi ha prou dèficit de lectura? Home, de literatura hem de llegir. Sí, però els companys de l'institut de... Ah, però de tres disciplines. Ja, de disciplines... Estic segur que... A més, no sé, ara, per exemple, hi ha una moda de la banalització de la cultura, que jo estic fins i tot una miqueta d'acord, no? Ara la gent col·lecciona figures de Star Wars quan té 35 anys, no? No sé, o... I hi ha com una mena de boom, no? I a més estan els de Star Trek i els de la Guerra de les Galàxies, no? I aquestes coses que són com subcultures, però que en realitat, o gent que compra còmics. El còmic, per exemple, en els últims 10 anys... Ha pujat un montó. Però còmics... Que ya no son novelas gráficas que están bien, no sé qué. Son cómics del Capitán América que escolta. No, pues eres cómics, no sé qué. Y eso se va. Al final, esta cultura se reproduce porque sembra moderna. Y hemos de conseguir que la nuestra lengua y la nuestra cultura se modernice. Y sobre todo, no visquem en la autoflagelación. Perquè, clar, aquest país no és normal. I hi ha un grup de gent que diu, no, és que aquest país no és normal, és que aquest país... És que no diré, aquest país té enemics. I ara anem a guanyar. I... no sé. Ara sí que m'agrada. Una pregunta que faria jo, parlant de la difusió. Quina seria la teva opinió? És la primera novel·la teua, no? Sí. Si ara Bromera la penjara en internet i me la descarregaren per a llegir-la en el e-book, què passaria? Perfecte, perquè mira, te l'has d'explicar. Tu me la descarregaran i vaig apretar-te més i gratis. Sí, sí, sí. Bueno, jo... I que després, en lloc de passar-li la, si jo te la compra aquesta, que te la compraré jo, lògicament, en lloc de passar-li la per a que llegin els meus amics, li la copie i li la passa al seu dibuix. Esta concreta... Què passarà en això? No digui esta, sinó en el futur que se vagi a la cosa. Concretament, concretament d'esta que m'han pagat el premi, no me passaria res perquè crec que no, o sigui, que de la primera edició no tinc drets i hasta que, jo crec que hasta que no cobre, he de vendre moltíssimes novel·les. Al cobrar el premi ja no tens drets sobre ella? Sobre la primera edició no. Primera edició. Aleshores, bueno, i a més he cobrat el premi, estic content, ja no... No, si la pregunta era preguntar-te a tu com a escriptor novell, què opines d'aquestes noves xarxes, que estàvem parlant de les noves tecnologies i que ara, doncs, bueno, ens comprarem el llibre i ens el descarregarem per un euro i el tindrem en el e-book i... Jo no ho sé, jo és que... No val un euro descarregar-se un llibre. Però hi ha llibres que te poses en el Emule o en el Torrent no sé què i te descarregues els millors 100 llibres de la literatura no sé què. Igual després... Jo he trobat llibres, una amiga se n'anava a Brasil i m'ha dit descarregant llibres i vaig estar baixant llibres de Jordi. Vaig baixar Victus, vaig trobar Victus en... Crec que la vas trobar en català. Jo et dic en català, Víctor. Ara no sé si la vas trobar en castellà o en català, però si la vas portar, gratis. Jo la vaig fer el lleig en e-book, aleshores, quan m'he posat, no m'ha agradat l'experiència. Jo crec que el paper sobrevivirà a l'e-book i que la gent que està jugant amb l'e-book ara tornarà al llibre. És còmode, jo... És còmode. És còmode, el e-book és còmode. Te l'endurs amb un siga. Que peses una ploma i tens, no sé, 500 llibres allà dins, no? Sobretot és còmode quan has de fer mudança. Jo ho penso, perquè he fet moltes mudances en aquesta vida i una de les coses que més te pesa és els llibres. Dius, perfecte. Els que més, el que més. Hi ha un títol que dona que costa, que és sencer. A mi m'agrada, i l'olor de paper m'agrada. I les traduccions, i rescatar. Si estem a favor de les noves tecnologies, jo no crec que pleguen a desplaçar-lo, però menjar-li
cada vegada més 30%, 40%, 50% de lo que és la venda del llibre en paper, em sembla que sí, que camina cap allà. Eh? Sí, igual que el cinema, igual que el cinema. Igual que el cinema. Qui compra CDs avui és una cosa residual. I d'ací a uns anys jo crec que en els llibres acabarà passant. Jo abre la tenda que tenia fons d'estat informàtica del vinil. De CD no arribarem a quan el 23 de fer hi havia alguns que compraven llibres a metres per a penjar-les en la estanteria de casa perquè t'hi ha morit. Sí, sí, sí. Això va ser... M'agrada tindre una estanteria de la compra de vídeo que també llisgui dibuix i és una cosa per a unes situacions, no? De mira, em vaig a la mochila i... Aquesta amiga s'anava a Brasil i jo no m'he estat per dir la sala que es fa molt clar, però determinades situacions no sé, jo també pensé, fan presatgeries, què faran? Els vostès? O això era molta faena, però bueno. La nova arquitectura és tot dins, tot en parets. Arribaràs allà i diràs un... Bueno. Sí, tanquem. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver decidit conèixer la teva novel·la i tots els que estem així desitgem que seguis escrivint. Sí, seguis escrivint. Que igual així i que està molt bé. Jo que l'he llegit es puc dir que m'agrada molt. Algú més ha llegit? Jo estigava esperant-me, fa... Home, que consta que està en la biblioteca i jo dic que no m'espere i la compro. I jo m'hi esperen vindre després per a fer-te preguntes com fos la teva fet, jo l'he vist. No, però no l'he fet la novel·la, sinó...